Si del grup hi haguessin dues intervencions, una basada més a les esmenes i altra basada més a la resta d'articulat, en tant de poder expressar pluralitat. Si es parteix el temps, clar. No hi ha cap problema si es parteixen el temps en què hi hagi dues intervencions i si això, doncs, si el portaveu ja està d'acord, perquè és qui té l'última paraula. Bé, moltes gràcies, presidenta. Començo. Moltes gràcies, presidenta. Sí, un moment, sisplau, un moment, sisplau. Senyor Nuet, sisplau, a veure, poden haver dues intervencions si es reparteixen el temps, però això és decisió del portaveu. Exacte. Que és el portaveu qui decideix qui parla, i en tot cas el portaveu ha dit que parlava el senyor Rabell, per tant el senyor Rabell té els 15 minuts. Senyor Coscubiela, és això, eh? Presidenta, jo he intentat de totes que aquest debat es fes en termes de normalitat, hagués estat molt bé que s'haguessin pogut presentar les esmenes, debatre l'esmena a la totalitat i així. Senyor Coscubiela, haver debatut, malauradament la majoria ens heu imposat un mètode que sens dubte no ajuda gaire a fer les coses, ho sento. Senyor Rabell, moltes gràcies. Continuar. Presidenta.